Compartir moments amb els meus nets Fernando i Elvira és una experiència molt gratificant. Avui els he acompanyat al torneig de pilota valenciana en la localitat de Carlet. He vist l'emoció en els seus ulls mentre disfrutaven del seu deport. A més, que han guanyat les seues partides, tant la partida del raspall per part d'Elvira com les partides de frontó per part de Fernando, contra el seu rival com dia de Carlet. És un fet que sempre t'ompli d'alegria veure feliços els teus nets. Este tipus d'eixides me brinden l'oportunitat de reviure moments passats i al mateix temps em reconforten, perquè m'ajuden a retornar i tornar a deixar les coses a on mai devien d'haver-se'n anat. És dir, es devia a la meva família molt de temps, molta atenció i molt d'amor. Per tant, recuperar este vincle intergeneracional a través d'aquestes experiències és una cosa que avui me senta molt bé i que vaig a continuar disfrutant d'ella. Perquè els abuelos tenim un paper fundamental avui en dia en el desarrollo d'estos jóvenes i a més també és un privilegi poder ser part d'aquest desarrollo. Així que vaig a continuar compartint amb els meus nets aquestes xocotetes aventures perquè en ells trobe la felicitat i la satisfacció també de transmetre-los els meus valors i els meus records. Anem a continuar disfrutant d'esta nova etapa després d'esta jubilació activa, com a mi m'agrada dir, recuperant com dia ixe temps perdut. El nostre llegat són les mans del genovès. Esta partida l'haurem de guanyar. La que ens enfronta al futur que s'acosta. El nostre llegat són les mans